Benvinguts a una nova edició del programa Busquem Respostes a Vallès Oriental Televisió. Avui busquem respostes a Granollers. Avui parlem amb l'alcaldessa de Granollers, Alba Bernosell. Vilavella, alcaldessa de Granollers. Benvinguda al Busquem Respostes, gràcies per estar aquí. Anem a fer una mica de balanç d'aquests primers mesos de govern. Ara ja, ja portem més de 100 dies. Aquestes entrevistes amb alcaldes i alcaldesses les hem volgut fer coincidir amb, aquest, amb aquesta data, diguéssim, amb aquest període, no? doncs, que clàssicament serveix doncs, per veure com van les coses. Portem una mica més de 100 dies, però sí que m'agradaria una mica que fes balanç d'aquests primers mesos de govern. Ja havia sigut alcaldessa, però ara eh, no sé si és diferent després de les eleccions i de, re, de revalidar majoria absoluta eh, fa pres diferent. Doncs primer molt contenta per poder revalidar la confiança dels ciutadans i ciutadanes. Diguem ara sí sóc alcaldessa de la ciutat de Granollers abans també, però sense la confiança dels ciutadans i ciutadanes. Per tant, d'entrada, gràcies per aquesta confiança i ara també amb aquesta confiança, gran responsabilitat i reptes de qui en endavant uh, aquests tres mesos aproximadament, doncs ja hi ha algun, hagut alguns dels projectes no? que veníem treballant feien temps que han obert les portes i s'han fet realitat. Podríem estar parlant, per exemple, de l'edifici del centre de radioteràpia al costat a, de l'Hospital de Granollers. Mm. Sembla que hagi passat molt temps, però fa just un mes i mig que va entrar en funcionament. La setmana vinent entra en funcionament el centre de diàlisi allà mateix i és una gran notícia per tots els ciutadans i ciutadanes de Granollers, eh, usuaris, però també per la gent de Vic, d'Osona, que havia de fer tots aquests quilòmetres i hores de desplaçaments cap a Barcelona. Per tant, és un gran avanç en temes sanitaris, en temes sanitaris. I ha anat ràpid. I ha anat ràpid, efectivament, i aquesta aliança amb la Conselleria de Salut i també amb els diferents hospitals de la C17 i del Clínic, aquest centre, però també altres temes que s'estan tractant. Per tant, jo com a relleu d'aquests primers dies, les persones al centre i per tant el tema de salut com un dels elements claus per fer millor la vida de tots els ciutadans i ciutadanes. Ara parlarem de reptes i d'aquests projectes que estan en marxa o que estan doncs, per començar, Um, i del pla d'actuació municipal, que em sembla que, que, ja està, que ja està a punt. Però sí que m'agradaria començar, o sigui, aquesta setmana s'han aprovat els pressupostos, s'ha fet el ple extraordinari d'aprovació dels pressupostos, també parlarem dels pressupostos, però és que durant el ple vostè va posar èmfasi en un, en un debat que està sobre la taula, que ja se n'ha parlat durant molts anys, però que no sé si ara hem... Uh, alcaldes i alcaldesses de l'àrea metropolitana li volen donar un nou impuls. impuls. I estic parlant del finançament dels ajuntaments, de tot lo que és la llei de finançament local. Uh, ja hi ha hagut algunes intervencions públiques, seves i d'altres alcaldes i alcaldesses, sobretot de l'àrea metropolitana, i, i ho va tornar a dir en el ple. És urgent i és necessari. Uh, quan el ciutadà truca a la porta, no li podem dir que això no és competència nostra. No? no sé si ara es pensa que pot ser un punt d'inflexió, pot haver-hi un pas endavant en aquest sentit sentit? Jo soc optimista amb el treball amb xarxa i aliances i des de... Aquest mes de juliol, un dels debats que en diferents fòrums d'alcaldes i alcaldesses i d'aquest treball en xarxa entre ciutats, he sentit més. La necessitat de posar sobre la taula el, la, el consens, un nou consens sobre el finançament local. Una llei que ve de l'any 1988, la societat ha canviat molt, les necessitats de la societat també, les competències estatals, autonòmiques i dels municipis estan molt dividides i molt clares, però en canvi, quan un ciutadà, ho deia vostè, truca a la porta, des dels municipis la tenem. I hem anat assumint responsabilitats perquè són de la nostra incumbència i ens preocupen com a municipis, però no en tenim el finançament. Jo crec que estem en un marc òptim on alcaldes de diferents grups polítics creiem que és imprescindible obrir aquest debat i obrir-lo per arribar a un gran consens amb el govern de l'Estat i amb el govern de la Generalitat i amb tots els municipis. Però necessitem que les finances municipals vinguin també amb més transferència de recursos de l'Estat i amb més transferència de recursos això de la Generalitat. Això li volia demanar, quina fórmula plantegen? És a dir, com, com s'hauria de fer això de més finançament? Doncs d'entrada el tant per cent de finançament que ve per part de l'Estat en els municipis, que s'incrementi també el de la Generalitat, i tornar a posar sobre la taula el finançament dels serveis públics. En definitiva, tots estem d'acord en un marc de serveis públics, l'educació, la sanitat, l'atenció a la dependència, serveis socials, l'atenció a la discapacitat, la formació, l'ocupació... Per tant, l'habitatge, un dret essencial, i que ara mateix no ho és. Per tant, l'habitatge assequible, com conjuntament totes les administracions públiques fem front a aquests temes. El que està clar és que el marc pressupostari municipal, tots els ajuntaments ens financem bàsicament a través d'impostos municipals. Per tant, l'increment que hi ha hagut amb aquestes darreres ordenances en mm. molts municipis també a Granollers, tot i que afortunadament arrel d'una bona gestió dels últims anys ha pogut ser un increment moderat, però no podem seguir incrementant perquè les famílies ho tenen la situació econòmica és molt complicada, la de les empreses també. Els costos energètics han pujat a les empreses i en els ajuntaments, els costos contractuals dels diferents serveis i, per tant, per poder fer front a tots aquests serveis públics, necessitem revisar també el finançament dels ens municipals que en definitiva són els que estan més propers als ciutadans. Uh -huh. Per tant, el que diem és revisem el tant per cent de finançament als diners públics que reparteixin de manera diferent. S'està començant, però sí que és un debat històric i jo crec que eh, és un bon moment per entomar-lo amb aquest consens, sempre entre diferents grups polítics i entre diferents municipis. Queda clar. Eh, I millor finançament permet també millor gestió, o almenys permet fer més coses. Parlem del pla d'actuació municipal, perquè ho deia s'ha aprovat el pressupost, podem parlar de diners del pressupost, però tot això és per dur a terme projectes, grans projectes de, de, del, del que em parlava vostè quan començàvem. No? Aquest pla d'actuació municipal, eh, quan es presenta i què inclou? Es presentarà el primer trimestre de l'any 2024, com habitualment anem fent. El que inclou és conegut i reconegut, perquè no és res més que el programa el nostre compromís amb la ciutadania, un programa electoral amb el que ens vam presentar a les eleccions i els ciutadans i els ciutadanes van avalar, i ara el que pertoca és traspassar-ho internament, pressupostar-ho, veure quins recursos tenim disponibles, quins hem d'anar a buscar externament, quin personal, prioritzar-ho, calendaritzar-ho i a partir d'aquí presentar-ho a la ciutadania. Els projectes són coneguts i reconeguts, però sí que també tenim una feina a fer, a nosaltres com a administració i d'altres, però és una nova mirada sobre l'organització municipal que ens permeti reprioritzar alguns dels projectes i alguns dels programes i fer coses de manera diferent que les fèiem fins ara. Parlem, per exemple, de projectes com la remodelació de l'Avinguda Sant Esteve. De la remodelació de l'Avinguda Sant Esteve. Que es, es farà amb pas... finançament local, finalment. Es farà amb finançament local, però no descartem que en algun moment donat puguin venir altres fons, siguin europeus, siguin estatals. Per tant, eh, és una aposta, tenim clar aquest projecte, ja el projecte està amb el procés de licitació i per tant, eh, els veïns i veïnes i tota la gent de Granollers veurà transformat aquest espai en un espai més pacífic, amb més arbres, amb un carril bici i molt més pels ciutadans i ciutadanes en lloc dels cotxes. De quin calendari estem parlant en aquest projecte? Podem podem apuntar ja. Estem parlant de que al llarg del primer semestre del 2024 veurem les obres començades i per tant són unes obres Uh, relativament llargues, que estem parlant d'entre un any i mig i dos anys. Uh, projectes també i sobretot amb eh, um, um, intencions uh, amb tot el que és la ciutat verda. L'hem escoltat uh, repetir-ho repetir i repetir-ho i s'ha presentat ja aquesta anella verda. Entenc que el PAM també serveix doncs, per donar a conèixer concretament uh, què serà això, no? Uh, tenim aquests fons europeus, aquí sí, aquests 4 milions d'euros que van arribar a final del mandat passat per fer la transformació real d'aquest parc del Congost que renaturalitzarem i les obres començaran el primer trimestre del 2024, aquesta sí. Per tant, al llarg del primer trimestre del 2024 veurem com s'aixeca l'asfalt que està al costat del riu Congost i com es comencen a remoure terres del voltant del riu per reneutralitzar el riu i per convertir aquests 7.000 metres amb passeig, amb zona verda, amb espai tranquil pels vianants, per fer esport, per passejar, i amb molts més arbres, uh -huh. 700 arbres que apareixeran. Ah, em parlava vostè d'habitatge, i d'habitatge també en volia parlar, perquè s'ha començat a construir ja un dels edificis d'habitatge assequible, que em sembla que serien en aquest cas uns 17, uns 17 pisos, però ah, hi ha més eh, habitatges previstos, en total uns 114, em sembla, no? Durant els propers anys a Granollers? Ara mateix 114, no descartem i seguirem treballant per aconseguir-ne més. Necessitem incidir en el mercat de lloguer, creiem que l'habitatge és un dret i és una prioritat per nosaltres i, com deia abans, també l'hem de fer d'acord amb el govern de l'Estat i amb el govern de la Generalitat. Hi ha un acord amb Incasol, govern de la Generalitat, per construir, començar a construir en els propers anys també a 56 habitatges. Un acord també amb, un, a, amb una gent cooperativa a, per poder construir 29 habitatges més de lloguer al Lledoner. Per tant, fan aquest 114 que comentava. Però seguirem insistint per trobar acords i aliances, també amb el Ministeri de Transports i Agenda Urbana, per construir més habitatge de lloguer assequible amb diversos objectius. Per una banda, eh, per les famílies, per les persones grans, per famílies vulnerables, però sobretot per joves. Joves que es vulguin quedar a viure a la ciutat i vulguin desenvolupar el seu projecte de vida no hagin de marxar. Construint habitatge públic de lloguer és una manera d'incidir també en aquest mercat de lloguer uh -huh. de la ciutat. Uh, anem a parlar de pressupostos, perquè uh, amb tot això és possible perquè s'aproven pressupostos. En aquest cas es van aprovar amb els vots de l'equip de govern, amb majoria absoluta, els vots contraris uh, de Vox i de primàries, i les abstencions d'Esquerra, del PP i de Junts. Um, I ja és un pressupost de 107 milions d'euros amb 12 milions d'euros d'inversions. Uh -huh. um, satisfeta d'aquests 12 milions d'euros d'inversions? Sí, con contents. És un pressupost de contenció i, per tant, és un pressupost molt realista. Òbviament, ens agradaria presentar un pressupost que pogués donar més sortida a moltes més remodelacions de carrers, de pacificacions, a la construcció de més habitatge, però aquest pressupost és el que podem assumir com a Ajuntament de Granollers i amb aquestes ajudes externes. Uh, contents uh, i contents perquè ens permetran fer realitat aquestes inversions que ara parlàvem, com l'Avinguda Sant Esteve, les noves piscines cobertes, una nova passera... Sí, que l'altre dia vèiem una imatge que ja no queda carcassa, Exacte. que això és, és bastant impactant, impactant, sobretot pels usuaris, no? Que, que, que no sé si des d'aquí quan no teníem aquesta imatge i pel que em sembla, en una o dues setmanes podríem tenir eh, ja novetats o alguna mena de calendari sobre quan poden avançar les obres. No? Però en tot cas, vull dir, és una imatge impactant. Llavors, durant aquest mandat estarà acabat aquest projecte de les piscines cobertes. Sí, eh, el pressupost hi és durant l'any 2024 i per tant hi ha pressupost destinat. També eh, demanarem i tindrem l'ajut de la Diputació de Barcelona amb alguns fons per fer-hi front i, òbviament, al llarg d'aquest mandat ha d'estar acabat el projecte de les piscines cobertes. El calendari estem parlant d'uns dos anys, aproximadament. Quan parla d'un pressupost prudent i de contenció, a vegades s'ha acusat el govern de Granollers de ser massa prudent. És massa prudent en aquest cas també o no? Ah, no, no és massa prudent. És el que necessita la ciutat i el que pot assumir a aquest moment a l'ajuntament de Granollers hem decidit fer una contenció i una pujada moderada del que són les ordenances fiscals. Com deia si aconseguim tots els ajuntaments un acord de finançament diferent amb l'Estat i la Generalitat, benvingut siguin aquests fons que ens podran permetre a entomar més reptes, noves actuacions i més projectes. Però ara mateix el que sí que podem garantir és els serveis actuals, els serveis públics actuals, amb la pujada de costos eh, energètics i elèctrics, amb la pujada de costos d'alguns contractes, òbviament, i amb la pujada també salarial per, dels treballadors. Per tant, nosaltres, amb els pressupostos actuals, estem garantint eh, tot el que li deia, aquests 12 milions d'inversió, que ens permeten transformar també espais de la ciutat, eh, fer algunes voreres més accessibles, plantar també més arbres a la ciutat, eh, entrar en la rehabilitació energètica d'alguns equipaments esportius, educatius, rehabilitació també de manera que siguin més accessibles, posar dos ascensors en el teatre auditori o a l'escola municipal Salvador Llobet. Per tant, a entrar en les instal·lacions del camp de futbol o de les pistes d'atletisme ens permeten fer un bon manteniment d'algunes instal·lacions que hem de posar al dia. I, per tant, comencem 2024, seguirem 2025 i el 2026. Ara parlava de, de taxes i ordenances. Eh, certament, la pujada de Granollers és inferior a molts d'altres municipis. Parlem d'una mitjana del 3,9% en general. A l'IBI, eh, la taxa d'escombraria és un 6,1%. Sabem que la taxa, la taxa d'escombraria és el que més s'està incrementant degut doncs, a aquest canvi a l'hora de, de, de gestionar-ho, sobretot d'afrontar el cost. No? A, eh, en, de cara al futur, eh, Granollers eh, aposta o sembla que es decantaria per contenidors intel·ligents a l'hora de fomentar més el reciclatge i no un porta a porta. Uh, abso absolutament, i ho farem conjuntament amb els municipis de l'entorn, amb Canovelles i les Franqueses, ho farem també conjuntament amb molts municipis del Vallès Oriental, amb Mollet també, per tenir un mateix sistema en els diferents municipis del Vallès Oriental, uh, economia d'escala també a l'hora de comprar i d'implementar certs uh, serveis a les ciutats i fer-ho de manera conjunta. Necessitem incrementar uh, les taxes de reciclatge, també ens ho marca la Unió Europea i també cada vegada perquè la ciutat i perquè el nostre entorn i el nostre planeta sigui més sostenible, tots plegats hem de reciclar més i millor. I per tant, un dels models que està funcionant arreu, en un municipi veí com Montmeló, però d'altres, és el dels contenidors eh, intel·ligents i tancats. Per tant, estem acabant-ho d'estudiar per implementar-ho conjuntament i també conjuntament amb el Consorci de Residus del Vallès Oriental. Uh -huh. uh, parlant del ple de pressupostos, hi ha tres temes que em sembla interessant, importants uh, de comentar, que va, que, va, que va mencionar vostè al final del ple. Un és uh, un tema de formació professional, un tema de, de de formació, va dir que en sis mesos podem presentar un bon pla de formació professional sanitària a la ciutat. Això és així. Uh, sí, estarem Una aposta vist. concreta i clara. És una aposta concreta i clara, uh, l'estem treballant. No vaig dir només formació professional, vam parlar de formació superior. I formació pensar... universitària i formació professional, professional. exacte. Òbviament, s'ha sí. parlat fa temps de uh, la possibilitat de recuperar una antiga escola d'infermeria que hi havia a l'hospital, s'hi està treballant. Tenim una, for, uh, una formació amb auxiliar uh, d'infermeria a l'Escola Municipal del Treball i és un espai professional de creixement. Es necessiten professionals al voltant de la sanitat i, per tant, a Granollers, conjuntament amb el Departament d'Educació, amb el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, amb l'Hospital de Granollers i amb les diferents empreses i institucions del territori, començarem a treballar amb aquesta línia. Uh -huh. uh, després va parlar de salut mental, uh, de seguir treballant, de posar-ho com a prioritat també va mencionar el grup municipal eh, de Junts, amb qui doncs, van de la mà, diguéssim, amb aquest tema, eh, que és un dels temes també que està sobre la taula i que és important i que, i que cada vegada se'n parla més en matèria de salut de, com la salut mental és un dels grans reptes a totes les edats, però també sobretot entre població jove de cara al futur, no? Ja fa temps que s'hi està treballant. L'any passat la Diputació de Barcelona va fer una dotació extraordinària en els ajuntaments per poder implementar programes amb infants i joves d'acompanyament de salut mental i salut emocional, no? un benestar emocional que se'n diu, i a Granollers també tenim entitats que fa anys que treballen eh, i posen de relleu la necessitat d'invertir i treballar conjuntament amb salut mental, perquè tots i totes algun dia ens hi podem trobar amb aquesta problemàtica o amb algú del nostre entorn. Per tant, amb l'acord, en aquest cas és un acord amb Junts i ho vaig voler també agrair, remarcar en el plenari, perquè l'objectiu és arribar a consensos al màxim possible amb aquells temes que són de ciutat i d'actualitat. La salut mental, amb el finançament de la Diputació i també amb una aposta de ciutat, doncs és un d'aquests temes. Cal parlar-ne, cal visualitzar-lo i cal eh, posar més recursos a disposició dels ciutadans i ciutadanes. Infants, adolescència, joves, també juntament amb els diferents centres de secundària i educatius de la ciutat i també a eh, tota la resta d'edats. Ah, I després va parlar de la cura de la gent gran, que també és un tema ah, complicat, entre altres coses, doncs, perquè fa anys que s'espera una residència que no arriba. Efectivament. Ah, vam posar de relleu la necessitat de que Quin té les competències la Generalitat de Catalunya, el govern de la Generalitat? Per tant seguir reclamant la construcció d'aquesta residència pública a la ciutat de Granollers i la concertació d'aquestes gairebé 90 places, com ha fet en el Vallès Occidental i en altres àmbits, i això ho reclamem. Però a l'hora que reclamem, eh, hi ha moltes persones grans a la ciutat de Granollers, una residència té 90 places i, per tant, Uh, també necessitem un nou model d'atenció a la gent gran. Hem incrementat el servei d'atenció a la dependència i el servei d'atenció a domicili, però sí que també ens vam comprometre i també, en aquest cas vaig mencionar el grup d'Esquerra Republicana, uh, doncs, de treballar conjuntament per aquest nou model d'acompanyament a la gent gran, a la ciutat de Granollers, acompanyament en els domicilis treballar en projectes d'habitatges dotacionals i de serveis, habitatges compartits, i treballar també en un programa d'activitats diurnes vinculats als centres de dia a la ciutat. Són reptes de futur que no són d'un any, 2024, però s'estan treballant. Però ja s'estan treballant, posant les bases i en el PAM seran actuacions i projectes que seran rellevants. Ara que parlem d'aliances, abans parlàvem del finançament local, amb l'arc metropolità, ciutats metropolitanes de l'arc metropolità de Barcelona, a part del finançament local han posat sobre la taula també el tema de les baixes emissions. Entrarien dins d'aquestes doncs, noves normatives de baixes emissions i expliqui-ho bé, perquè jo no ho explicaré tan bé, unes quantes ciutats han dit un moment, eh, anem a fer-ho al, al, al nostre ritme, a a, a el, nostre, diguéssim, ara no em surt la paraula, però una mica així és el nostre ritme, no? l'aplicació d'aquestes baixes emissions. Òbviament, complint la llei, no només perquè la llei s'ha de complir, sinó perquè hi ha una voluntat clara de lluita contra el canvi climàtic, de fer les ciutats i els centres de la ciutat més saludables, per tant, amb menys contaminació i amb menys trànsit rodat, però per fer-ho també necessitem en el ritme que poden els ciutadans i ciutadanes dels nostres municipis, no deixant ningú enrere. Això què vol dir? No obligant a la gent que viu en aquestes ciutats o en aquests nuclis eh, que estan marcats com a zones de baixes emissions, eh, doncs obligat a canviar el cotxe eh, a la gent que treballa en els autònoms. Per tant, el que hem demanat, hem establert uns criteris de consens, hem fet un límit més reduït d'aquests centres històrics on reduïm o reduirem l'entrada de vehicles eh, rodats eh, i de trànsit extern i treballarem conjuntament uns criteris, criteris d'obertura, d'obra, d'hores d'entrada, de sortida, eh, criteris també de eh, bonificacions, de sancions. Ho començarem a implementar el 2025, per tant, tenim un any de treball conjunt amb els ciutadans i ciutadanes i sobretot posant al centre el ciutadà i ciutadana. Per tant, necessitem primer també una millor connexió entre els nostres municipis i els nostres municipis de vivenda i de treball, millor connexió amb els polígons, amb transport públic. Parlo d'abusos interurbans, i de línies ferroviàries que ens connectin. Però això va molt a poc a poc, el transport públic. Sí, però el que estem reclamant... Per exemple, ara es parla de la connexió dels dos vellesos amb tren, però clar, això no ho veurem d'aquí dos anys. Però com a mínim se'n parla i ja està, dibu... està començat, ja s'ha posat el pressupost per fer el primer dibuix. És com el desdoblament de la R3. És imprescindible. Totes aquestes feines que havien de fer administracions superiors no municipals havien d'haver vingut abans de l'aplicació de la zona de baixes emissions. Anem-hi alhora, però el que diem a aquests municipis és si no posem solucions a que la gent es desplaci amb cotxe i a que les mercaderies es transportin no amb camions o amb trànsit rodat, sinó amb trànsit ferroviari, la contaminació dels centres de la ciutat no les traurem. Quin és el problema de Granollers? Són els cotxes interns a dins de la ciutat, són les vies, la P7, la C17, la C33 o la B30 que segueixen tenint alta capacitat de trànsit rodat i segueixen eh, emetent moltes emissions. Mm. Per tant, el que estem demanant és polítiques paral·leles d'increment de transport públic, de freqüències i d'increment de connexions ferroviàries entre les nostres ciutats. Um, hauríem d'anar acabant, però canviant totalment de tema, sí que m'agradaria mencionar un tema fa poca, una setmana, jo crec, que s'ha inaugurat el pati del Salvador sí. Espriu, però em sembla que també eh, uh, està pressupostat en pressupostos participatius, ara que parlàvem de pressupostos, el del, el del Granularius, no? la manera doncs, de, fer, de fer xarxa i d'obrir patis de, de les escoles i de crear aquesta comunitat educativa. No? Uh, projectes participatius, somnis somiats per infants i per la comunitat educativa de cada escola, fent patis més saludables, però també uh, més utilitzables per tota la ciutat. I, per tant, són projectes que es construeixen col·lectivament, fruit d'uns pressupostos participatius, votats en aquests pressupostos participatius, i que a partir d'ara queden a disposició de tots els infants, però també de la ciutat. Apareixen com espais de refugis climàtics, per exemple, el pati de Salvador Espriu, que vam inaugurar fa pocs dies, no? I espais molt més naturalitzats i molt més eh, passejables i vivibles. Mm -hmm. Que també al final són aquests espais, però és la filosofia quan ens plantegem transformar places i carrers de la ciutat. Que siguin espais amb menys cotxes, amb més espais pels vianants, amb més arbres, amb més bancs, espais més per estar i per viure. I un altre espai que també podrem eh, gaudir, i parlant de cultura, és la tèrmica, perquè em sembla que eh, la tèrmica entra dins d'aquests eh, museus, diguéssim, febrils, eh, i eh, diria que la inauguració no, no, ara no, mi... no, fal, no falta gaire, no? No, és ara mitjans de desembre. Fortunadament, aquí vam treure uns fons europeus, fons FEDER, per la recuperació del patrimoni industrial. Ens ha permès fer una intervenció i museïtzar aquesta tèrmica... I... Per tant, es pot dir que és un nou museu a la ciutat, un... en aquest cas, un eh, museu industrial. Efectivament, és un nou museu a la ciutat industrial, que també ens ha permès rehabilitar bona part del patrimoni fabril de la fàbrica. Aquesta xamanella ens ha permès acabar de completar i museïtzar la fàbrica, però també de rehabilitar el refrescador i alguns dels carrers d'aquí, la fàbrica de Roc Invert i recordar que per Roc hi ja han passat milers de treballadors i centenars que han estat aquí eh, dia a dia treballant homes i dones i que després també hi va haver un home que va preservar aquesta fàbrica amb Marcelí Camats i que jo crec que també gràcies a ell no, s'ha pogut conservar la tèrmica com està ara i convertir en aquest museu únic i singular de la producció eh, de vapor, de carbó, d'electricitat i pensar com ara també reflexionar sobre la producció de l'energia futura, aquesta energia que volem més renovable a la fàbrica i a tota la ciutat. Doncs esperem amb ganes aquesta inauguració. Alba Bernocell, alcaldessa de Granollers, gràcies per haver vingut al Busquem Respostes. Fins la propera. A vosaltres, moltes gràcies.